Hola, Lutres! La Júlia m'ha preguntat. Hola, Tracy Hunt. Tinc una pregunta. Com funciona l'experiment de la plastilina rosa? Farem l'experiment de la plastilina rosa i t'ho explico. Prepareu el vostre lap i comencem! Necessitarem un vas, farina fina de blat de moro i una cullera sopera, un recipient per barrejar una mica d'aigua i colorant alimentari de color rosa. Per començar a fer la plastilina rosa farem un got amb farina fina de blat de moro, l'afegim al recipient i mig got d'aigua. I l'anem afegint a poc, les anem remenant. Veureu que hi ha moments que costa una mica de remenar. Això és per la propietat màgica que té aquesta plastilina. Que no és màgia, que és ciència. Li afegirem el colorant alimentari. Aquest fluid és un fluid no newtonià, que vol dir que es comporta com a sòlid i líquid a la mateixa vegada. Si li apliquem força, l'estructura interna es torna més forta. En canvi, quan li deixem d'aplicar, es transforma en un líquid. I això passa perquè la viscositat d'aquests fluids varia en funció de la força que li apliquem. I de sorpresa li vaig portar el fluid no newtonià a la Júlia. Júlia, què fas? Tinc una plastilina comestible. Sí. Ui! I el que podem fer és agafar un pot de vidre i guardar-la. Si teniu alguna pregunta d'algun experiment, també m'ho podeu enviar. Xus, Lutres!